Yo, por ejemplo, tuve un caso de un periodista que a mí me sorprendió mogollón porque pidió hacer como 2 ejercicios y uno de ellos fue que decía que este tenía que hacerlo hombres y otro ejercicio tenía que hacerlo las mujeres. Y entonces yo dije, no, porque eh, yo sobre este tema realmente era la que más sabía de la clase. Entonces, cuando pidió voluntarios para hacer ese primer ejercicio, solamente levanté la mano yo. Y dije, bueno, y dijo, no, pero tú para el segundo ejercicio, ¿no? Y le dije, no, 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 yo quiero ser para el primero. Y me dijo, sí. Y digo, sí, ¿por qué no puedo hacerlo? Si realmente de mi clase nadie más sabe sobre este tema. Y mis compañeros y todo dijeron, sí, sí, ya es que los demás no sabemos, ¿por qué no lo puede hacer ella? Entonces ahí sí que sorprendió, ¿no? Y entonces, claro, personas como esta sí que solo pueden ser los que luego pues, no te den tantas oportunidades porque piensan de esa forma, ¿no? La majoria dels càrrecs importants, la majoria dels llocs de responsabilitat, la majoria dels llocs on s'ha de donar una opinió o s'ha de tenir una responsabilitat concreta, són ocupades per homes. La majoria de llocs són ocupats per homes. La dona hi és, però en tasques més secundàries o en tasques, no tan qualificades o així. Aleshores sí que falten més dones que condueixin programes, falten més dones directores de programes, directores de mitjans de comunicació, que tinguin aquesta presència i que tinguin aquesta rellevància dins els mitjans. Un cop només, perquè tots els altres cops... O sigui, és l'única trucada que vaig rebre en tota la meva vida i t'ho dic, la tornaré a rebre, perquè és gent que té aquests pocs valors. I va ser d'un tio que va trucar al Flash Urban i em va començar a dir sucia, feminazi... No sé, em va començar a dir totes aquestes coses, ¿vale? Simplement perquè quan estem a l'Urban, nosaltres parlem com parlaria un jove, però sense tenir en compte el gènere. Vale, doncs aquesta persona que va trucar no li va agradar que jo, sent una dona, pogués expressar-me d'igual manera que el meu company Miquel, que també diu la santa de barbaritats que no està escrit, potser a vegades més que jo, i no ha rebut cap trucada, saps? És això. He arribat a plantejar-me si sóc bona o no, si és que estic fent alguna cosa malament, si és que és algo personal, si haig de parlar d'una altra manera, si haig de cridar més, si haig de cridar menys, haig de canviar el meu estil, però te n'adones que no és algo personal. Jo crec que hi ha un problema, que és que a vegades diem, diem no, evidentment jo no ho dic, però vull dir, com a mitjà moltes vegades es decideix que hi hagi la presència d'una dona i l'error que s'està cometent és que en moltes ocasions aquesta dona té sempre la mateixa figura. Llavors, és allò de dir, sí, d'acord, esteu posant una dona en pantalla o a la ràdio fent una cosa determinada, però vull dir, sabem fer més coses a part d'això, sabem fer més coses a part de xarxes socials, vull dir, també sabem presentar, sabem fer una crònica en directe, Llavors, jo penso que s'ha d'anar encara una mica més enllà perquè ja no ens serveix el discurs de és que no hi ha dones que sàpiguen narrar un partit de futbol, no hi ha dones que sàpiguen narrar una cursa de MotoGP. Sí que n'hi ha. A vegades hi ha uns rols molt marcats. També crec que s'està evolucionant molt, no? Però, per exemple, Flashback, és a dir, no et descobreixo res amb això perquè ho podries mirar tu mateixa, no? Però si tu mires la graella de programació, els locutors que hi ha són nois, tots, del primer a l'últim. Llavors, clar, les noies que hi som 3 noies i som 3 productores, és a dir, que tenim com una feina com molt... No sé, les 3 són productores, no sé si és casualitat o és un tema de que realment està estipulat així, és un estereotip. No sé per què no hi ha una noia guionista o una noia imitadora, potser perquè no l'hem trobat. Des del Va París sí que n'hem buscat, de noies imitadores i tal, però bueno, també tenim com un llistó molt alt i llavors si no ens convenç molt una persona tampoc la incorporem a l'equip, no? Almenys a Flashback és bastant masculina, sí. Però a mi m'ha costat molt més la meva carrera que a un tio segur. Perquè tu has de demostrar moltes vegades més, sobretot en segons quins àmbits. Jo he treballat molts anys en el món de la música i només per ser dona ja imaginen que no en saps tant. I això jo he estat en una taula rodona
amb gent del món de les revistes musicals i tal, i és com que estan 3 homes i parlen entre ells. És com si tu no tinguessis opinió, saps? Si teníamos que hacer un informativo o lo que fuera, las que llevábamos el mando éramos las mujeres, estábamos ahí. Los chicos son como más pasotas. Pasaban de todo, era, ¿se tiene que hacer esto? Bueno, ya se hará. O, vale, ¿quieres hacer esto? Pues hazlo, me da igual, mientras se haga, que sea lo que tenga que hacer. Entonces cogíamos más el mando nosotras y eso, si pudiéramos llevarlo a la vida real, a la vida laboral, sería lo perfecto. Pero, claro, los grandes magnates de las televisiones son hombres y tampoco van a dejarlo. Jo, per sort, no he patit gaire discriminació. Jo em moc en un àmbit com molt sa de treball, no? Jo col·laborava, eren més dones que homes, sí que el presentador era home i tal, però en general jo no he tingut problemes. Tinc moltes companyes que també estan treballant en mitjans de comunicació i que són tot dones. I el que està clar és que en mitjans, com RAC1 també, el presentador estrella cobra 1000 vegades més que la resta de persones. Això tampoc no té lògica quan tots estem treballant en el mateix sentit, saps? Vull dir, crec que la resta hauríem de cobrar més i parlo en general de tota l'emissora. Per exemple, RAC1 és una ràdio molt mal pagada. És una ràdio líder i, en canvi, paga molt malament els seus treballadors, siguin dones o homes. I que de discriminacions n'hi ha és obvi, també. És a dir, RAC1, quantes dones estan presentant un programa? Són 3, de tota la graella. Quants programes hi ha? No sé, m'ho estic inventant ara. 10, 12, 13, i només 3 són dones. Han hagut opcions per canviar-ho, perquè fa 2 anys es va canviar a la segona hora per un altre programa. S'hauria pogut apostar per una dona presentant, perquè de dones n'hi ha de bones a RAC1. No, es va apostar per un home. No dic que l'aposta sigui dolenta ni molt menys. Hauria sigut una bona oportunitat per canviar, començar a canviar i revertir aquesta situació. Vaig tenir un jefe que deia que una dona a la ràdio fa ràbia a altres dones que l'escolten. I això va ser un argument pel qual jo havia de deixar de parlar. Val? Per tant, igualtat d'oportunitats a nivell laboral, que em contractessin a la ràdio, jo no he tingut problemes, però a l'hora de fer antenes, sí. Moltes vegades s'associa la dona en el món de la ràdio que ha de fer tasques, diguéssim, administratives / secretària, que és la feina de producció. No he viscut cap mena de cosa relacionada amb els estereotips. És més, jo tinc un cos que no és gens normatiu, al contrari, i m'han donat l'oportunitat de fer pantalla a Televisió Espanyola. Això vol dir que els és igual. Ara sí que és veritat que per xarxes he llegit coses duríssimes, ja t'ho pots arribar a imaginar els tipus de comentaris que es fan. Però, al final, clar, jo per exemple, penso, és bo que des dels mitjans s'aposti per gent de tot tipus, perquè és que al final és el que diem, sigui tele, sigui ràdio, sigui el que sigui, al final són periodistes. Vull dir, tu has d'agafar una persona per com és com a professional, no per com és físicament. Fins i tot rebia comentaris quan estava a Flashback que era ràdio. O sigui, imagina't fins on arriba. Però com que hi ha el punt de xarxes i sempre hi ha alguna foto que corre, alguna cosa, penses, però si al final tu cada matí el que faràs és escoltar-me. Si es que ni em veuràs. Pero, por ejemplo, en el tema de narración y demás, sí que tanto en moto como en fútbol, como en todos los deportes, se queda un poco obsoleto lo de la mujer, que ya llegará, porque bueno, está Dana Eboranat, que lo ha hecho muy bien y está ahí metiéndose y oye, eso está muy bien. Pero sí que parece que todavía queda como un poco la figura de el hombre el que narra, la mujer el que está en pie de campo, ¿no? Por así decirlo. Yo creo que falta que llegue alguien y diga, yo quiero narrar, tipo Dana Eboranat, porque lo puede hacer perfectamente. Però a mi m'ha costat molt més la meva carrera que a un tio segur. Perquè tu has de demostrar moltes vegades més, sobretot en segons quins àmbits. Jo he treballat molts anys en el món de la música i només per ser dona ja imaginen que no en saps tant. I això jo he estat en una taula rodona amb gent del món de les revistes musicals i tal, i és com que estan 3 homes i parlen entre ells. És com si tu no tinguessis opinió, saps? Mira, per exemple, nosaltres l'altre dia, en el programa, clar, pensa que
sí que és veritat que jo, de certa manera, trenco una mica els estereotips. Jo he lluitat molt per tenir un programa sobre tecnologia quan es parlava de tecnologia havia de ser un noi jove i amb ulleres de pasta, saps? Vull dir, hi havia com un target, no? I per què les dones no podem explicar coses digitals, tecnologia, gadgets? Vull dir, ho podem explicar. I, a més, aquesta mena d'estereotip de que les dones fan programes per dones, no? O sigui, és igual si és una dona o un home, vull dir, tothom pot sentir-se interpel·lat, no? I aleshores jo això sí que ho he lluitat molt per no donar importància si el fet que és un home o una dona. Jo busco el talent. Jo sí que em trobo, sobretot al principi, amb estereotips, sobretot pel fet que jo soc una dona jove, soc una noia, i llavors, ara potser ja no tant soc una noia, però quan vaig començar amb 19 anys, hi ha molta gent que al principi no et pren tan seriosament. I vas a fer entrevistes o de vegades vas a actes i notes que els hi expliquen les coses mirant als ulls als teus companys homes quan la teva informació és igual de bona o potser fins i tot millor, i sempre costa una mica més que et prenguin seriosament, tot i a vegades crec que ens costa més demanar crec que ens costa més valorar la nostra feina que els homes. I crec que de vegades un redactor pot fer una cosa i que està superben feta i se la fa valorar i se la fa pagar, i en canvi jo i moltes companyes meves és com, bueno, ja, però si no m'ha dit res, si no sé què, si tal, doncs no demano un augment de sou. És com que ens costa més imposar-nos, jo crec, en aquest sentit. Desde el primer episodio también con las palabrotas. Con las palabrotas. Es que nosotros grabamos, al principio empezamos grabando pensando que tampoco lo iba a escuchar tanta gente como lo escuchó realmente. Esperamos a lo mejor 20 reproducciones, ¿sabes? Entonces, claro, somos muy cutres nosotras. Y entonces hablamos entre casa, como hablamos nosotras, y yo, por ejemplo, soy una persona que habla muy mal, y es que a mí me sale así. Luego, y en el segundo episodio nos costó mucho grabar porque yo estaba todo el rato pensando, no voy a decir esto, pero es que hablo así, ¿qué le hago? Pero a lo mejor lo dice broncano, en la resistencia no te molesta tanto. Y queda bien, es eso, nosotras intentábamos hacerlo lo más cercano posible porque era... Siempre como que lo hemos querido enfocar como una conversación entre amigas y nos dijeron, ay, es que deberíais decir menos palabrotas porque es que no queda bien. ¿No queda bien? Uy, a lo mejor si fuéramos dos tíos los que estuviéramos haciendo el podcast no nos dirían que no queda bien.